El videopodcast a favor de la política del president Mas porta ja publicades més d'una desena de converses. N'hi ha per tots els gustos i interessos. És qüestió de triar, veure i escoltar la que més us interessi. Però una de les sorpreses d'aquest projecte ha estat l'elevat nombre de gent que, una vegada vista la conversa, ha fet l'esforç d'enviar un comentari al president i dir-hi la seva. President, et proposem que repassem conjuntament els comentaris i diguis una mica la teva respecte al que la gent diu de tu. Molt bé, fantàstic. Doncs, president, comencem per la Sheila. Ho diu ras i curt. Diu, la ciutadania està molt farta dels polítics, president. Què li diria a la Sheila o qualsevol ciutadà que pugui sentir aquesta desafecció política? Jo sé perfectament que no és només un sentiment de la Sheila, n'estic convençut, perquè ho sento de tant en tant. També és veritat que quan generalitzes tant acostumes a no dir la veritat absoluta, perquè generalitzar sempre d'alguna manera és mentir, i en el món de la política no és una excepció. Tampoc es pot generalitzar d'aquesta manera, perquè us ho diré d'una altra manera també, no? Que és, darrere de totes les grans conquestes socials, per exemple, o de grans transformacions o de grans reformes, sempre hi ha hagut algun polític. Sempre. Però els polítics a vegades sembla que s'hagin guanyat una miqueta la raó de que la gent digui que estan farts dels polítics. Tornem a generalitzar i segurament n'hi ha molts que és així i n'hi ha molts que no ho és, perquè jo que he estat 30 anys en el món de la política, doncs he vist de tots colors, he vist gent més aviat gandula, gent més aviat aprofitada, gent més aviat de caràcter bel·ligerant, que sempre va buscar la bronca i tal, però també he vist un munt d'exemples de gent entregada, de gent que tenia realment ganes d'ajudar els altres o de treballar pel seu país. Això ho he vist per tot arreu i això existeix també. El que passa que això no surt mai, perquè això no és notícia. El que és notícia és quan hi ha un escàndol, quan hi ha una bronca, quan hi ha un tema de corrupció, això sí, la resta queda sempre una mica somort, però existeix, i és també. I torno a dir, les grans conquestes de tot tipus sempre han tingut algun polític o alguna dona també política que estava al darrere o al costat d'allà o al davant tirant del carro i empenyent perquè tot allò pogués veure la llum. I no parlo de casa nostra, parlo en general a escala mundial fins i tot. Ampliem una miqueta aquestes categories de polítics de les que parlaves. El Víctor parla de dos categories. Diu que hi ha uns que són els honestos con valores, políticos con integridad, que se adapten a su sueldo y que es amplio, que sean capaces de favorecer el autónomo y el pequeño empresario para que puedan prosperar y crecer. Però hi ha un altre tipus de polítics, més avall en parla, que és els de los ladrones de guante blanco y sobre todo que dejen de hacer teatro en el Parlamento, porque a veces es vergonzoso la poca clase y el comportamiento que tienen. Què li sembla aquestes dues categories? Lladres de guant blanc per un cantó i polítics honestos amb valors d'un altre. Doncs és evident que existeix, com a tot arreu. El que passa és que en el món de la política això es veu més, perquè surt més. Però si ara jo us digués, en el món del periodisme hi ha gent que també funciona així, doncs també. Ara, això no vol dir que els periodistes siguin uns lladres. Això vol dir que alguns periodistes s'aprofiten de la seva feina i funcionen així. I els jutges, que per definició un jutge hauria de ser immaculat, no? Perquè pot acabar enviant a la presó algú, imagina't, però pot acabar privant de llibertat. En aquest país hem vist algun jutge que era un mafiós, que s'aprofitava del seu poder per enriquir-se personalment. La diferència podria ser que els polítics estan més escrutats pels mitjans de comunicació. Veure, primera hi ha això, esclar, el polític per definició està sempre escrutat, sempre està a la llum pública i a més moltes vegades es magnifica qualsevol cosa per interès dels altres polítics o dels altres partits que treuen profit de qualsevol cosa que hi pugui haver. Dit això, és veritat el que diu en Víctor. Hi ha gent que en el món de la política no s'ha comportat èticament, no s'ha comportat honestament. Ara, també és veritat el que ell mateix diu, que n'hi ha molts altres que tenen valors, que tenen integritat, i això d'adaptar-se al seu sou és molt relatiu,
perquè molta gent pensa que els polítics tenen sous molt alts, però gairebé ningú els posa en funció de la seva responsabilitat. Quan anem amb altres esferes, ja no dic el futbol, o ja no dic el tennis, o no dic el món de les carreres de Fórmula 1, no parlo d'això, que hi ha retribucions astronòmiques, però hi ha molta gent que, quan veu que algú sobresurt en la seva professió, entén que aquest algú tingui més ingressos. I, en canvi, si ho poses en el món de la política, això no s'entén tant, i ho has de posar en el mateix nivell de responsabilitat. Jo algunes vegades ho he explicat així. El director o directora del Servei Català de la Salut, que dirigeix tot el sistema de salut d'aquest país, que afecta a 8 milions de persones, pràcticament, que té 12.000 milions d'euros de pressupost, que és una xifra astronòmica, i que té més de 50 o 60.000 persones, entre personal mèdic, infermeria, administratiu. Aquesta persona cobra moltíssim menys que qualsevol persona que té 10 vegades menys de responsabilitat a qualsevol món privat. I això és un contrast. I això és un contrast, per això també s'ha d'analitzar. Jo per això faig aquests videopodcasts també, perquè la gent entengui algunes de les claus de com funciona el sistema públic i el sistema polític i perquè no tot siguin opinions, diguem-ne, d'allò de pam. Els polítics cobren molts diners. Bueno, doncs depèn. N'hi ha alguns que cobren més del que haurien de cobrar, veritat, i n'hi ha alguns que cobren molt menys del que haurien de cobrar pel seu nivell de responsabilitat. Es pot resoldre d'alguna manera, això? Jo crec que no. Jo crec que això és molt difícil de resoldre. S'ha intentat alguna vegada, però no hi ha manera. Per què? Perquè també hem d'entendre una cosa, que si mirem les retribucions de determinats polítics o alts dirigents de l'administració pública i els comparem amb el 80 o 90% del que cobra la gent, doncs això està per sobre del que cobra gairebé tothom. Molt per sota dels que cobren bastant, perquè tenen responsabilitats molt grans en el món privat, molt per sota, però molt per sobre del que cobra habitualment la gent. I llavors, el que cobra menys, moltes vegades no mira si aquell que cobra més s'ho mereix o no s'ho mereix. I això és així, és molt difícil de canviar tot això. Una altra cosa que jo he fet alguna vegada com a exercici gairebé dialèctic i periodístic, quan m'han dit això, perquè a mi m'ho han dit bastantes vegades, doncs els hi he dit, posem aquest sou d'aquesta persona que fa política amb euros per hora? No he calculat mai. Però jo sí. Jo sí que ho vaig haver de calcular una vegada. Ah, sí? I què? En el nivell de retribució alt de l'administració, amb una persona que s'hi dedica de debò, que vol dir dedicació full-time, que vol dir caps de setmana, quan la gent veu els polítics sortint a la televisió el cap de setmana, aquells polítics no estan a casa, aquells polítics estan fent una feina que normalment la gent no fa, a menys que no estiguin en un sector de serveis o del que sigui, o les botigues. Bé, doncs, clar, molts polítics que s'hi dediquen de debò, en els nivells de retribució que tenen, que són més alts que la mitjana dels sous del país, cobren 25 o 30 euros l'hora, si tu mires d'aquesta manera. I llavors la gent dirà, bueno, però esclar, és que això no és treballar. Bueno, això no és treballar el primer dia, això d'anar un diumenge amb una festa i no sé què i no sé quantos. Però esclar, quan et toca sempre, tu el que vols és no anar allà, sinó el que voldries és tenir el temps per tu, per la teva família, poder fer això, poder fer allò, que és el que fa també el comú de la gent. I això un polític que s'hi dedica de debò no ho pot fer. I parlo per experiència, perquè m'he passat molts anys de la meva vida fent això, per tant, no parlo d'oïdes, sé de què parlo. I això és així, no? Si tu mires en aquest sentit, les coses canvien molt, però ningú s'ho mira en aquest sentit. Seguim amb dos comentaris més. Seguim. En Pere és un altre dels que podríem situar a la llista de decepcionats de la política. Diu, hi ha molta feina a fer, som molts els que ens sentim abandonats pels polítics. Lligat amb això, tenim la Marta que diu el contrari. Ella ens diu que ens hem de tornar a enamorar de la política. Què li sembla aquesta metàfora per un cantó dels polítics abandonats pels ciutadans i de l'altre? Bueno, i els altres aquests, l'enamorament, que ens hem de tornar a enamorar de la política. El primer comentari interpel·la i el segon esperona, estimula, no? I entenc que els dos també. El primer comentari és... Segurament això també va lligat a tot el tema del procés d'aquests últims anys,
en què molta gent es va entusiasmar, molta gent es va identificar, molta gent es va mobilitzar, molta gent va participar, i aleshores la sensació és que en el moment de la veritat, els que estaven al davant, la política, els polítics concretament, doncs no han estat a l'alçada de les circumstàncies, s'han barallat més entre ells que no pas han conduït la nau cap al bon port, etc. No? Això en parlarem ara. Això pot ser en aquest sentit. No? Ara, la Marta també la toca, no? Quan diu, escolta'm, ella diu, ens hem de tornar a enamorar de la política. Bueno, no sé si és bonic dir-ho així, no? Però sobretot ens hem de tornar, sobretot, a interessar per la política, perquè és que al final, ens agradi o no, moltes coses passen per la política, bones i dolentes. I si passem simplement, amb això no resoldrem res. Com es podria fer perquè els ciutadans es tornessin a enamorar de la política? Bé, doncs, mireu, en aquest país nostre tenim l'exemple en aquests darrers 10 anys. Durant els primers 5 anys del procés, moltíssima gent es va identificar i es va estimular amb el que era l'acció política del país. I en els següents anys, 5 anys, dintre d'aquesta dècada, doncs més aviat ha estat el contrari, no? Aleshores dius, home, sabem quan la gent s'entusiasma i quan la gent puja al carro. Què és quan? Quan veuen que hi ha una idea, que hi ha un projecte, que hi ha gent entregada, que se la juga, que tira endavant i que fa les coses d'una manera que aglutina i que en lloc de la baralla permanent el que fa és construir un projecte col·lectiu. Sabem com funciona. Per tant, hem de tornar en aquesta clau, que som capaços de fer-la, perquè l'hem feta. Per tant, cal autocrítica, potser de la classe política i alguna estratègia... Autocrítica i corregir els errors que es cometen, i ser capaços de mirar més enllà de la teva persona o del teu partit i entendre que deus al conjunt de la ciutadania que el que faràs no suscitarà l'acord de tothom, perquè això és impossible, no t'aplaudirà tothom, això és absolutament impossible, si prens decisions. Però hi ha molta gent que sí, hi ha molta gent que segueix quan veu que algú realment tira del carro, que s'ho creu i que té una idea potent per desenvolupar. No? Passem al Carmelo? Seguim amb el Carmelo. El Carmelo fa un símil entre un camp de batalla i la política, el dia a dia de la política. Diu, la política és molt semblant a un camp de batalla, pots sortir victoriós moltes vegades. Tot depèn de l'artilleria i de la fidelitat del teu batalló. El veus, aquest símil, president? Entens la política com un camp de batalla? A veure, la política és un combat. És un combat, com moltes coses de la vida, per cert. I és un combat de què? Doncs d'idees, d'estratègies i molt sovint de lideratges. I és clar que hi ha un combat aquí, perquè si no, moltes de les coses que hem arribat a tenir com a societat, i concretament com a societats europees, no les tindríem. Per tant, efectivament, hi ha un combat. Ara, no és un combat necessàriament dolent, perquè es posen en contraposició models, idees, projectes, estratègies per arribar-hi i, finalment, lideratges també. Per què? Doncs perquè al capdavant d'un projecte, sigui polític o no, normalment hi ha d'haver una cara visible o unes cares visibles que li donin credibilitat i que identifiquin la gent amb aquell camí, amb aquell projecte. President, m'has posat en safata perquè el proper comentari va d'això, precisament. Diu, calen nous lideratges. Els que hi ha o estan amortitzats o són un miserable residu del passat immediat. Què és un bon líder en política? I fins a quin punt els del passat són o no un residu? Sí. Bé, això del miserable residu del passat, doncs bé, tothom ho pot jutjar com vulgui, no? Per mi, què és un bon lideratge? Què és? O què és un líder? És una persona que sap fer 3 o 4 coses juntes, que és, té una idea, té un projecte, sap el que vol, 2, sap escoltar, perquè no se sent en possessió de la veritat absoluta, 3, sap decidir després d'haver escoltat, per tant té el coratge de prendre la decisió i assumeix les conseqüències d'aquella decisió, i 4, sap comunicar. 4 característiques per un bon lideratge. Crec que és això. Per mi, tal com jo he entès el lideratge i l'entenc, bàsicament és això, tenir una idea, traçar un camí, òbviament, per arribar-hi, escoltar molta gent, decidir quan toca, assumir-ne les conseqüències i comunicar bé en totes aquestes fases. Combinem ara 2 comentaris. Un d'ells fa referència als primers anys del procés sobiranista català.
Diu, ara ja hem après en què ens vàrem equivocar. A la propera ho farem millor, perquè serà l'última i la definitiva. I peti qui peti. Afegim-hi el Jaume diu que el que ens cal és unitat i coratge per enfrontar-se democràticament a un estat que mai estarà a favor de la nostra llibertat. El que dèiem abans, potser, no? Durant el procés va haver-hi una suma de molta gent i confiança respecte a la política i en aquest moment estem més en un àmbit de desencís general, com es materialitza. En el procés sobiranista sí, clarament. Per què? Perquè hem anat de pujada durant uns anys i després vam anar de baixada. I això doncs, afecta l'opinió de la gent, afecta la credibilitat, etc. No? Afecta la mobilització, s'està veient aquests darrers temps amb les manifestacions, amb les concentracions, fins i tot amb la participació electoral, que és el tema més preocupant. Per tant, sí, és veritat. Això és revertible o no? Sí, absolutament, pel que us deia abans, perquè, és a dir, si hem demostrat que som capaços de fer-ho bé, vol dir que ho podem fer bé. Equivocar-se és absolutament humà i la política forma part de la condició humana, és una acció més de les persones. No? Ara, el que és important no és equivocar-se o no, perquè segur que t'equivocaràs quan fas coses. El que és important és aprendre d'aquests errors i saber-los corregir, tenir el coratge de corregir-los i la intel·ligència de corregir-los. I jo sostinc que en aquest procés independentista doncs, vam tenir 5 anys molt bons de creixement fins a l'octubre de l'any 17, fins que es fa el referèndum, fins aleshores, i ara portem 5 anys de decliu, de no fer les coses com tocarien, i han passat també aquests últims anys així, no? I això és el que ha despistat a molta gent i ha empipat a molta gent. No? Però això és recuperable. No anem pel bon camí? Quina seria la recepta? Ara tenim una gran oportunitat en aquests temps, no?, que estan corrent, que és tot el tema de la política espanyola, el món independentista. Quan s'emeti aquest videopodcast no sé el que haurà passat, però el món independentista té una gran oportunitat, que és que té la paella pel mànec de tota la política espanyola. Això no vol dir que pugui fer el que vol, perquè hi ha altres actors que també tenen els seus límits i les seves cartes de joc, però el món independentista, sense treure un gran resultat a Catalunya, resulta que té la paella pel mànec. És una casualitat aritmètica. Bé, doncs això pot servir per canviar un munt de coses en positiu. Però, mira què diu el següent comentari. Sí, en la mateixa línia, de fet, dels comentaris que hem anat ara veient, aquest usuari ha abandonat qualsevol esperança d'una Espanya més plural. Diu, que il·lusos aquests que encara creuen que Espanya té remei. Què et sembla, president? Jo entenc perfectament el posicionament, entenc fins i tot l'escepticisme que desprèn aquest comentari, l'entenc perfectament, perquè jo no estic molt lluny d'això, però no ens hem de plantejar si Espanya té remei o no, perquè el que hem d'anar fent no és a resoldre tots els temes d'Espanya, perquè no està a la nostra mà, això. Ara, el que ens hem de preguntar és si Catalunya té remei. En té? Clar, jo crec que sí, Ara, aquesta hauria de ser la nostra principal preocupació. I quan parlo de Catalunya, no parlo de la Catalunya dels independentistes, parlo del conjunt del país, dels que són independentistes i dels que no ho són, del conjunt de la societat catalana. Clar que això té remei. Però a vegades el remei de Catalunya passa, encara avui, per fer política a Madrid, perquè resulta que hi ha tota una sèrie de coses que a nosaltres ens afecten en el nostre dia a dia i ens afecten molt, i que ens poden millorar o empitjorar les nostres condicions de vida actuals i que passen per allà. I això és el que alguns estem intentant que ja no passi més, que no passi tant per allà i passi més per aquí. Però avui per avui és així. Per tant, crec que l'obligació de qualsevol catalanista, sigui més o menys escèptic sobre el que representa Espanya, és anar allà on ens prenen decisions i hi ha centres de poder i intentar que allà aquestes decisions i aquest poder s'orienti cap a la millora del que és la situació de Catalunya, que és la que ha de tenir remei per nosaltres, sobretot, ha de ser la nostra primera prioritat. Per tant, no tot es resol aquí, sinó que hi ha coses que s'han de negociar i pactar a Madrid. I no només a Madrid, sinó cada vegada més això passa a nivell europeu. I els que defensem un projecte d'una Europa unida i federal i més potent del que tenim, hem d'entendre que quan tu et poses sota el paraigües d'una cosa molt més gran és perquè li estàs cedint una part de la teva capacitat de decisió, una part de la teva sobirania.
I això vol dir que tu la perds, perquè això ho dirigeix algú altre, que amb una escala més gran ho pot fer millor que tu, amb una escala més petita. Europa s'està construint així. El que passa que a criteri d'alguns com jo, massa lentament, massa a poc. Obrim altres fronts d'altres temes que hem tractat al llarg d'aquesta sèrie de videopodcast. Un d'ells és, hem entrevistat a bastants periodistes durant aquesta sèrie i un dels debats ha sigut sobre el pes del màrqueting i la imatge i la comunicació en relació a la política. Tornem a la Marta, que ens diu que el màrqueting no mata la política, en tot cas ho fa el seu mal ús. El màrqueting i la comunicació són bàsics en qualsevol disciplina i en la política també. Quin pes li donem al màrqueting dins del món i a la comunicació dins del món de la política? Jo estic d'acord amb el comentari. La política? Estic d'acord amb el comentari, és a dir, que, i ho he dit abans, quan hem parlat del lideratge, per mi la comunicació, que es pot confondre amb el màrqueting, per entendre'ns, és fonamental, perquè un polític que tingui molt bones idees, que sàpiga escoltar i que sàpiga decidir i que després sigui un desastre comunicant tot això, no arrossega, no aplega gent al voltant. I en política, sobretot en democràcia, en les dictadures no cal, però en les democràcies la clau està en què els líders polítics siguin capaços de plegar molta gent al seu voltant, perquè sense molta gent les coses no passen. Ara li poso al revés. A vegades es diu també que els polítics el que fan és vendre fum per aplegar aquest conjunt de gent. Això també és veritat. Això també és veritat. Venen fum, fan comèdia. No és que no expliquin tota la veritat, és que a vegades expliquen coses que saben que no són, que és pitjor. Això és veritat, i això doncs, és un excés que es produeix en el món de la política, com a conseqüència de que la política està exposada a la llum pública permanent i tothom s'hi juga la visualització i el comentari de tot plegat, no? I aleshores això et fa o exagerar o fer veure allò que no és. Parlàvem d'allò de fer el titular, de la necessitat de fer un titular cada dia, molts dels polítics que van una miqueta en aquesta línia. Sí, però atenció, ara que parlo amb periodistes, no us enganyeu amb una cosa. El polític necessita fer el titular, però qui més el necessita és el periodista que l'entrevista, perquè moltes vegades jo he anat a entrevistes i al final de l'entrevista m'han dit, escolti'm, no ens ha donat cap titular. I la resposta teva era dir, escolti, és que jo no he vingut a donar titulars, he vingut a fer reflexions, a contestar preguntes, però no estic obsessionat per donar un titular. I en canvi el periodista trobava a faltar el titular. Per què? Perquè era l'èxit de la seva entrevista. Reduir a unes molt poques paraules tot un contingut molt gran. Els polítics tenen culpa, però pel que veig els periodistes també anem rebent una mica. No és culpa, a veure, aquest videopodcast que jo faig des de fa temps es diu a favor de la política, per tant es tracta de fer reflexions que intentin millorar el conjunt. I no es tracta de la culpa, és la manera en què funciona tot això. Hi ha una simbiosi de relació entre el món periodístic i el món polític que cada vegada és menys intensa. Per què? Perquè la irrupció de les xarxes socials ha substituït, en bona part, la funció del periodisme. I la pregunta que ens hauríem de fer és si això és bo, o no tan bo, o fins i tot dolent. Aquesta és la pregunta que ens hauríem de fer. La recerca de l'exclusiva, no? I en algun podcast que hem fet, en algun videopodcast, doncs n'hem parlat d'això, no? Clar, anem a un altre. A veure, un dels capítols que més bona acollida ha tingut ha estat la conversa amb el David Fernández. I, de fet, molts comentaris han deixat comentaris a la xarxa traient-ne bones conclusions, no? Per exemple, en Marc diu: dues persones amb ideologies antagòniques que parlant s'entenen. És un exemple per la política actual i per la societat en general. I afegim-hi l'Adrià també hi diu la seva, diu que un polític liberal pugui seure a parlar tranquil·la i civilitzadament amb un polític socialista llibertari diu molt d'aquest país. Vostè creu en el tòpic aquest de que parlant la gent s'entén? Sí, jo hi estic completament d'acord. Parlant la gent s'entén, però no sempre s'entén. És a dir, el parlant no és una condició, diguem-ne, completa per entendre's. Ara, sense parlar és molt difícil entendre's. Per tant, és veritat, parlant la gent es pot entendre, hauríem de dir. Parlant la gent es pot arribar a entendre. I, efectivament, doncs, jo que no sóc un gran entusiasta de les estratègies de la CUP, com es pot entendre, no?, per les trajectòries de cadascú, doncs, en canvi, amb algunes persones que han estat a la CUP, com el David Fernández, però no és l'únic, jo hi he tingut no només una bona relació personal, sinó que, a més, he estat capaços de fer coses junts. He estat capaços de fer coses junts, no? Des de
posicions ideològiques absolutament antagòniques, des de visions de com ha de ser la societat absolutament divergents. Però, en canvi, ens hem pogut asseure al voltant d'una taula, ens hem pogut parlar honestament i hem pogut concordar estratègies i accions que busquessin el bé comú o la realització d'un determinat projecte. No? Doncs això diu molt d'una societat avançada, d'una societat culta i d'una societat democràtica. I per tant, en els punts que comentaves d'un bon lideratge, potser caldria afegir aquest punt de qualitat humana o d'assertivitat en un bon líder per poder acostar-se amb altres ideologies? Sí, però sí. El que passa que associar la bondat a la política està bé com a exercici teòric, però en el terreny de joc de la política és molt difícil combinar-la amb una gran bondat, perquè és un terreny de joc salvatge, molt salvatge. Molt de batalla. Molt de batalla, però de batalla cruenta, és a dir, de batalla Ho diu algú que porta 30 anys i que les ha viscut de tots els colors. I aleshores, és bo que hi hagi qualitat humana i qualitat personal, i quan n'hi ha, destaca molt, però no és habitual, perquè el terreny de joc és tan enfangat normalment, és tan dur, que costa molt de senyorejar, costa molt d'acabar sent elegant en aquest món, costa molt de demostrar aquestes qualitats. Aquest comentari que veurem ara reflecteix que no tothom està d'acord amb la idea que en l'Europa del segle XXI ja no cal parlar de dretes i d'esquerres. L'Abril diu això: en un món capitalista ple de desigualtats i d'injustícies cal més que mai l'esquerra. Per què els de dretes continueu negant les esquerres? Quin discurs més maniqueu? Les dretes neguen les esquerres? Aquí no hi estic d'acord. És a dir, vaja, el meu comentari, quan vam parlar d'això amb algú, no anava per aquí. Anava a fer una reflexió una mica més profunda, perquè és lògic que hi hagi gent que se senti molt d'esquerres, que pensi que això s'ha de subratllar sempre. I al revés, hi ha gent que se sent molt de dretes. Però atenció amb com, crec jo, analitzem les coses. I aquí va el comentari cap al que diu l'Abril. No? És veritat o no és veritat, o m'ho invento jo, que darrere del vot en els partits d'ultradreta, no de dretes, d'ultradreta, tipus Vox a Espanya, tipus Front Nacional a França, tipus Meloni a Itàlia, hi ha un munt de gent humil que els vota. Susceptiblement d'esquerres. Que, evidentment, són gent que haurien de ser d'esquerres, o que han votat partits d'esquerra, que fins i tot han votat partits comunistes en algun moment de la seva vida, i ara estan votant la ultradreta. Per tant, què vull dir amb això? Que s'ha d'anar amb compte amb com analitzem les coses. En el fons, els europeus, se'ls hi posi l'etiqueta que se'ls hi posi des d'un punt de vista ideològic, en el fons, el que tenim són països on el que han triomfat de debò són les idees socialdemòcrates, que en les etiquetes tradicionals són més d'esquerres que de dretes. I és un sistema que no només l'hem acceptat tots, sinó que el defensem gairebé tots. Per tant, a Europa posar aquestes etiquetes de dretes i esquerres, quan el que hi han triomfat són les idees bàsicament d'esquerres, perquè tenim estats del benestar molt consolidats, que són gairebé únics al món, no sé si té massa sentit. Altra cosa és que sapiguem mantenir aquests estats del benestar. I aquest triomf de les idees d'esquerres que hi ha hagut a Europa, no sé si els sabrem mantenir en el futur. Els vots creixents en els partits d'ultradreta donen la sensació de que ens podem acabar carregant el model. I per no carregar-nos-el, el que ens cal són diners, que és del que parla el Ferran, que considera que la situació en la que estem de desigualtat en temes de fiscalitat és molt greu. Ell parla d'un atac a la lliure competència, la sagnant fiscalitat que patim els catalans envers altres territoris d'Espanya i Europa. Quins mecanismes, pregunta, a veure què ens contestes, respecte a com posar una mica de balança en aquesta situació tan perjudicial? Doncs tornem a la situació que tenim ara, que la tenim, es pot dir una mica per casualitat, però que hi és. Ara, els partits independentistes catalans, que tenen com a última idea i objectiu que Catalunya deixi de formar part de l'estat espanyol i es mantingui probablement en un marc europeu, aquest seria l'objectiu final, ara s'ha d'entendre que tenim una situació política que permet resoldre allò que algunes vegades hem intentat plantejar sense èxit, que és el pacte fiscal. Ara això es podria fer.
i tant de bo acabi fent-se i tirant endavant. Per què? Perquè si ens en sortim amb un pacte fiscal en la línia del que tenen els bascos, els navarresos, etc., doncs un munt de coses de les quals anem coixos les podrem anar arreglant amb el pas del temps. Fem una última... Fem una última, així amb un toc d'humor per acabar. És un comentari sobre la teva barba, president. Doncs mira. Diu, Artur, la teva barba et fa veure millor que George Clooney. Ens hem d'acostumar al president Mas amb barba? Doncs no ho sé del tot. Ai. No ho sé del tot. Perquè no és impossible que en algun videopodcast a partir d'ara em veieu sense la barba. Per què? No Per és què? impossible. Què és Perquè hauran passat coses a la família que ara no puc explicar, que potser justificaran que jo me l'hagi treta, tot i que hi ha gent de la meva família que prefereixen que la porti. Però no tothom, i ja veurem. Ja ho explicaré quan arribi el cas, si és que arriba. Molt bé. Doncs amb barba o sense barba, moltes gràcies, president, per acceptar Gràcies a contestar vosaltres a diferents... per fer aquest balanç. Sí. I si no hi ha inconvenient, doncs ens marquem una nova cita de cara a la temporada següent per fer el mateix. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Podeu participar d'aquesta iniciativa publicant els vostres comentaris a les xarxes del president Mas.